que és la presa de coneixement de la renúncia del senyor Lluís Esteve i Balaguer al seu càrrec de regidor de l'Ajuntament de Martorell. Per tant, li passo la paraula amb el senyor Esteve. Ara feia prova amb l'alcalde i li deia si ho volia allargar més del compte, això, eh? Perquè teòricament aquest era un ple que havia de ser un ple, diguem-ne, relativament curt, no? I la veritat és que l'hem fet una mica llarg, eh? De fet, no ha sigut en cap cas el més llarg de la legislatura, eh? Bé, bon vespre a tothom. A ningú se li escapa que avui és un dia especial, sobretot per mi, perquè prenc una decisió difícil, però alhora molt pensada i també molt reflexionada. M'estimo el meu poble i per això he intentat estar sempre implicat des de ben jove en associacions i en entitats i també participar de les seves activitats. Soc de Martorell, em sento martorellenc i ho explico allà on vaig sentint-me orgullós del meu poble. Vaig entrar a l'Ajuntament l'any 1995. En tenia 26 i ha plogut bastant. I haig de dir que he disfrutat treballant i servint Martorell. He conegut a molta gent, gent d'entitats, d'associacions, gent diversa, que configuren el ric teixit associatiu del nostre poble, persones que viuen Martorell en majúscules. Podria dir moltes coses. Alguns aquests darrers dies m'han fet broma que podria escriure un llibre, però no ho faré. Les meves circumstàncies personals i professionals m'obliguen avui a deixar la responsabilitat de regidor de l'Ajuntament. He intentat exercir el càrrec de regidor amb dedicació, també amb prudència. He intentat fer-ho amb vocació de servei, treballant en equip, intentant mantenir una actitud positiva i també intentant resoldre problemes i no generar-los. I ho he intentat fer també sense fer gaire soroll, intentant trepitjar pocs o cap ull de poll. Aprofito per demanar excuses si en algun moment en l'exercici de la tasca n'he trepitjat algun i potser algú de vostès ha sigut receptor d'aquesta trepitjada, i també aprofito també per demanar excuses pels errors que hagi pogut cometre. Ha estat un honor i un plaer treballar tots aquests anys pel meu poble des de l'Ajuntament i us haig de dir que ho continuaré fent d'una manera o d'una altra. Martorell ha millorat i s'ha transformat positivament. I aquesta transformació d'un segell determinat i una empremta. Vull aprofitar per donar les gràcies a l'alcalde Esteve i també a l'alcalde Fonollosa per la vostra feina, pel vostre mestratge i també per la vostra confiança. Voldria també donar les gràcies a tots els martorellencs que treballen dia a dia per aquesta millora del seu poble. Òbviament, també vull agrair als treballadors municipals la seva implicació i la seva tasca, perquè ells són, evidentment, també responsables d'aquesta transformació i d'aquesta millora. Gràcies als companys de Junts per Martorell, per la il·lusió, l'estima i les ganes de millorar el nostre poble. Agraïments també a tots els regidors de tots aquests anys amb qui hem compartit aquesta dèria de transformació i millora. A tots els amics que ens heu volgut acompanyar aquest vespre, al meu pare i a la meva mare, que em van ensenyar des de ben petit que cal servir els altres i estimar el teu poble i que la transformació i la millora neix de la constància i de l'estima. Gràcies també a la meva família, que avui m'han volgut acompanyar, especialment a la Sílvia, a la Maria i al Lluís, que han compartit i acompanyat aquesta dèria que és Martorell des de sempre. Me'n vaig tranquil i també content, deixant un equip de regidors i un alcalde potents, il·lusionats i amb molt de futur. Persones excel·lents i amb un full de ruta i un compromís molt ferm amb Martorell. I no podria acabar d'una altra manera, voldria explicitar la meva voluntat de seguir col·laborant i ajudant en tot allò que pugui en aquest projecte de transformació i millora del nostre poble, posant-me a disposició de l'alcalde i dels companys regidors que em trobaran sempre que em necessitin en aquest compromís de continuar fent un Martorell millor. Moltíssimes gràcies a tots.
Moltes gràcies. Si volen, obrim un torn d'intervencions. Senyor Pérez. Sí, i tant. Mi etapa para trabajar contigo, Luis, ha sido muy breve, pero no obstante, siempre, vamos, soy vecino del pueblo desde hace muchos años y siempre he tenido magníficas referencias tuyas y en el tiempo que hemos podido colaborar, bueno, es a plena satisfacción. Te felicito por tu trayectoria y espero que tengas muchísima suerte en todas aquellas cosas en las que tengas comprometido tu futuro profesional. Al final, aquí tendremos discusiones, cada uno tendremos nuestras ideas, estamos cada uno en nuestro partido, pero al final, cuando acaba el partido, después entiendo, y ese es tu caso, somos personas, y como personas, darte las gracias por este tiempo. Muchas gracias, Luis. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor De León. Senyor Lluís Esteve, malgrat haver estat rivals polítics i d'haver defensat projectes de poble i de país diferents, des d'Esquerra Republicana de Catalunya volem agrair-li la seva dedicació al llarg d'aquests anys al poble de Martorell. Vostè segurament va entrar en política per motius familiars, i no me l'interpreti, vull dir que ho porten vostès a la sang, això. I potser en els seus inicis la gent el veia vostè com el fill de, però crec que al llarg d'aquests anys el seu treball i esforç l'han fet mereixedor d'haver estat regidor municipal per mèrits propis. Una de les característiques seves que des d'Esquerra Martorell volem reconèixer és la seva dedicació al servei del seu partit i dels ciutadans i ciutadanes de Martorell amb la màxima discreció, fermesa i convicció. No sempre ens hem avingut durant tots aquests anys, però sí que amb vostè sempre hem pogut mantenir un diàleg. Això sempre és d'agrair. I des d'Esquerra Martorell també sempre hem estat oberts a defensar els interessos col·lectius i individuals a les persones per damunt dels beneficis electoralistes. Fins i tot durant la legislatura 2003-2007 el nostre grup municipal estava al govern compartint-lo amb dues formacions més i davant d'un abús de poder que vostè va patir a nivell professional, Esquerra Republicana li va fer costat posant en risc el pacte de govern que hi havia en aquells moments. I avui ens acomiadem de vostè com a regidor. Jo i en Solí poc hem pogut gaudir de treballar amb vostè des de l'Ajuntament, però en nom de tota Esquerra Republicana li desitgem el millor a nivell personal i familiar i amb l'esperança de poder seguir debatent i discrepant sobre el model de poble que els nostres ciutadans i ciutadanes es mereixen. Sé que avui deixa de ser regidor, però sé que mai deixarà de ser un ciutadà compromès amb Martorell i que sempre portarà aquesta vila al seu cap i al seu cor. Una abraçada des d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Ruiz. Gràcies. Bé, des de Movem Martorell, doncs, desitjar-li, com no, la millor de les sorts i els encerts en aquesta nova etapa que comença, que sabem que no deixarà vostè de tenir aquesta vinculació política, però desitjar-li doncs, que sigui més tranquil·la, suposo que no pas estant en el govern. Agrair-li també una cosa que espero, un tarannà, que espero que impregni a la resta dels seus companys en el govern, que és un tarannà de gairebé escrupolós respecte quan s'ha dirigit a l'oposició, crec que gairebé sempre. Almenys amb nosaltres i en els 4 anys que jo he estat regidora, mai ens ha tractat amb prepotència ni amb faltes de respecte, ni molt menys. No? Agrair-li, perquè no sempre és així, i més quan la política, en definitiva, és molt apassionada. No? I en relació a això, des del punt de vista ja més personal, espero realment poder arribar a ser una mica més reflexiva i menys reactiva, que crec que és una de les característiques seves que potser més valoro a nivell personal, no? Més enllà de les diferències que poden haver, segurament personals, però moltes polítiques, però és d'agrair realment que hi hagi doncs, aquest tarannà serè que vostè moltes vegades ha portat quan hem parlat i hem tractat temes que poden ser molt polèmics o que aixequen passions. No? Res més, desitjar-li de nou molta sort i molts encerts. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Amat. Ai, perdó, senyor... No ho feia especialment, això ja tornaràs, no és que me'ls deixés, eh? Perdoni per mal saltar. Està perdonant, no es preocupi. Té la paraula el senyor Tomàs.
Mireu, la nostra intervenció, la del meu grup, però sobretot la meva personal, anirà una mica més enllà, perquè quan el regidor Esteve ha dit que va entrar 24 anys, amb 26 anys, 20? 26. Bé, jo tinc que dir, començaré a nivell personal, que ens coneixem fins i tot abans que ell entrés aquí el 26, els 26 anys. I a més, recuperant i recordant coses, recordo quan ens vam conèixer la primera vegada, que jo estic segur que vostè té molt bona memòria, ho recordarà perfectament, ell ha dit que havia estat i ha estat molt lligat a moltes entitats, i jo recordo, amb la meva tasca anterior aquí, un partit de bàsquet on ell jugava, no ho feia tan bé com la selecció espanyola, però ell ho intentava, on va patir una greu lesió al genoll a la pista, jo no sé si ell se'n recordarà, d'Esplugues. I nosaltres amb la nostra feina hi estàvem i el vam ajudar a portar-lo en algun lloc perquè pogués ser mirat. O sigui que li estic parlant de fa, no sé quants anys tenia, però segur que els 26 encara no. Després també li tinc que agrair, i que la gent que ens pugui estar escoltant s'assabenti, que vostè i jo hem mantingut molts contactes fora de la política local des de fa 4 anys i 4 mesos i escaig. Sobretot, vostè ho ha dit, que és un martorellenc, però també tinc que dir que és un apassionat de la seva feina i del seu ofici i de la seva professionalitat. I tinc que tenir unes paraules d'agraïment per vostè, per tota la col·laboració que hem tingut vostè i jo fora de l'Ajuntament de Martorell, cada un defensant, jo des d'un altre àmbit polític i vostè professional, que la veritat és que ha estat sempre un autèntic plaer, i després va ser un autèntic plaer coincidir aquí i poder debatre i poder discutir-nos, no gaire, però parlar des de visions polítiques i des de visions de poble molt diferents. Per tant, la meva primera reflexió ha volgut ser a nivell personal de tota aquesta trajectòria que hem tingut junts. I finalment, a nivell polític, vostè ha dit alguna vegada he trepitjat un ull de poll, ha dit, sí, és cert, i nosaltres també amb vostè hem trepitjat alguna vegada el seu ull de poll, però sempre ens ha quedat la col·laboració i algunes paraules que han sortit aquí, el respecte cap als altres i sobretot la bona entesa que hem mantingut sempre, cada un, com deia, des de la seva visió, però vostè, amb les diferents responsabilitats que ha tingut, parlo d'aquests 4 anys i 3 mesos i escaig, sempre ens ha atès, hem treballat plegats, una altra cosa és el ple de l'Ajuntament i el que pugui comportar, però ha estat un plaer. No cal dir-ho, ja he parlat de la seva professionalitat, entenc que la seva renúncia és per aquesta professionalitat en un altre àmbit, que no és el polític, que és el sanitari, que vostè també l'apassiona. Que tinguis molta sort, Lluís, i ha estat un plaer, no que hagi renunciat, però haver pogut recordar sobretot el nostre coneixement inicial en el món de l'esport, que també t'ha apassionat i que era el món del bàsquet. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Amat. Bona nit. Crec que ho ha dit el senyor alcalde, és un dia difícil per tots i uns moments difícils. I jo em prendré la llicència de parlar-te de tu, crec que la relació que tenim ens ho permet, i trencaré el protocol. Lluís, agrair-te molt la quota de servei que ens has donat, com a tu t'agrada dir-ho, i evidentment, també ho has dit tu, fer-ho extensiu tant a tu com a la teva família que aquí tens representada. Crec que 20 anys de servei o 24 anys de servei són molts, i per tant l'agraïment ha de ser de nosaltres cap a tu i la teva família. Convençut de que des d'altres àmbits podrem seguir gaudint de la teva expertesa, de la teva vàlua professional i personal. I per acabar, la veritat és que crec que molts aquí hem conegut un regidor en aquests espais i que avui tenim l'honor, perquè és un honor per tots nosaltres, a l'acomiadar un amic que deixa la seva tasca, com ell li agrada definir, de servidor públic, que sempre diu. Lluís, molta sort, molts encerts i moltes gràcies per tot. Moltes gràcies. Bé, abans de donar-li la paraula al Lluís, al Lluís Esteve, perquè tanqui, deixeu-me doncs que jo també
adreci unes paraules, tot i que per mi és molt més complicat, perquè avui és un dia que per l'Ajuntament de Martorell no és un bon dia. Avui perdem un servidor públic espectacular, un gran treballador públic, un martorellenc de soc arrel, una persona que pensa sempre en el millor pels altres, pel seu poble, pel seu país, i que ho fa a més de manera desinteressadíssima. Jo us haig de ser franc, ho he allargat tot el que he pogut, però hi ha hagut un moment doncs, que el Lluís, i a més a més de manera molt legítima, doncs, té avui unes prioritats professionals, personals i familiars que jo crec que després de 24 anys, que va ser quan va entrar per primera vegada com a regidor en aquesta casa, doncs s'ho mereix perfectament. Jo el Lluís el conec des que érem nens, som amics a banda de ser companys, som veïns, la seva família, tant l'actual com l'anterior, i tenim una excel·lent relació. Jo sé que el Lluís no dimitirà mai del seu poble i del seu país, ell ho porta a l'ADN, al igual que el seu pare, els seus germans, la seva família, els seus fills, perquè això, tal com algú deia, es porta una mica la sang i es trasllada, i això és així. I per tant jo li desitjo la millor de les sorts. Jo tinc un sentiment d'enorme gratitud cap al Lluís perquè ha estat un regidor i un servidor públic espectacular des de qualsevol lloc, amb qualsevol responsabilitat i com deia algú de vostès, doncs, sempre amb aquell ànim de consens, reflexiu i sempre modulant el to. Això jo crec que n'hem d'aprendre tots, jo el primer, eh? Jo el primer. Sí, senyor Ruiz, jo el primer, ja li admeto. I per tant, jo el que vull és desitjar-li la millor de les sorts. Avui nosaltres, ho deia el Lluís, no només perdem un company regidor, també doncs, no tindrem la companyia diària d'un amic, que avui un amic deixa la feina davant de l'Ajuntament. I deixeu-m'ho dir, després de 40 anys d'Ajuntaments Democràtics, serà la primera vegada que no hi ha un Esteve en aquest consistori, amb la qual cosa també els trobarem a faltar conjuntament. Això però pensin que amb el temps li posarem remei. Per tant, la millor de les sorts, jo crec que ho saps, ens tens al costat, t'estirarem més d'una vegada perquè ens segueixis ajudant, però jo el que li vull desitjar és molta sort, molts encerts i sobretot molta, molta felicitat tant a la seva feina com a la seva família perquè s'ho mereix. Moltes gràcies, Lluís. I ara sí, li passem la paraula a Lluís perquè tanqui aquest ple. Bé, moltes gràcies a tots. Jo també us voldria fer un prec a tots plegats. Escolteu, no cal que esperem que acabi un regidor perquè hi hagi un to tan agradable i tan... d'acord? Això us recomano que ho feu de tant en tant, i no cal que espereu que algú de nosaltres plegui, probablement els plens és la part més... desagradable, deixeu-m'ho dir així, perquè de vegades, i permeteu-m'ho, ja ho dic, ja estic, no? Sí? Pregunto al secretari, el secretari que ja estic, puc parlar, diguem-ne, amb l'experiència que tinc i també des d'una certa distància ja, jo crec que de vegades tots plegats, i jo el primer de tots, hi posem més pa que formatge, d'acord? Jo crec que si som capaços de... Al final tothom des de la seva perspectiva vol millorar el poble. És obvi que jo estic a costat d'una opció política i d'una manera de fer determinada, però vostès també des de la seva volen millorar el poble. Jo crec que hem de treballar en aquest camí tots plegats, com més junts puguem millor i s'entén que hi hagi opcions legítimes de fer. Al final, jo crec que els ciutadans el que acaben reconeixent també és aquesta voluntat de fer i de transformar i que com més capacitat tinguem de fer-ho entre tots, doncs molt millor. També us haig de confessar que em serà difícil assistir a algun ple perquè probablement és la part més feixuga, ja dic, de la política, però si veig que us despisteu tots plegats, penso venir, d'acord? I després també dir-vos que deixo aquesta responsabilitat amb 50 anyets acabats de fer, que és veritat que tinc molta feina, que toco molts pianos, que de vegades quan toques molts pianos tens risc de desafinar, i jo crec que haig de deixar com faig aquesta responsabilitat perquè no voldria arribar a desafinar. El nivell d'exigència del govern
i vostès també, però parlo del govern, que és el que conec, és molt alt. La veritat és que l'equip de regidors que tenim és un equip de persones també excel·lent. Estic convençut que això anirà molt i molt bé. I després també ens hem de congratular que tindrem un equip de govern paritari, d'acord? Que això no és gaire habitual tampoc, i bueno, l'equip de govern de l'Ajuntament de Martorell ho serà. Moltíssimes gràcies a tots, i ja dic, ens anirem trobant i veiem per Martorell, i qui sap si en un futur immediat doncs ens tornarem a trobar també en aquesta sala de plens, qui ho sap. Moltes gràcies per tot i endavant. Molt bé, doncs aixeca la sessió.